Aquests els hem de pagar per força. En un capítol 2 hi ha uns impostos anomenats indirectes i opcionals. Podrien arribar a ser opcionals, que serien els ICIOs i les plusvàlues. Capítol 3 serien les taxes, allò que paguem la ciutadania en contraprestació d'un servei que ens ofereix l'Ajuntament i aquests preus públics, serveis que paguem a un preu públic, com a mínim a preu de cost. Capítol 4 parlaríem de transferències corrents, és a dir, altres institucions, altres administracions ens donen diners per poder executar algun projecte, alguna acció que tenim prevista com a Ajuntament. Bàsicament, en general, l'objectiu que tenen les transferències corrents és cobrir el desequilibri fiscal que pot haver-hi en els diferents ajuntaments. Potser hi ha ajuntaments que tenen molts calés, que per les raons que siguin, recapten molts diners i poden fer moltes coses, però ens podem trobar també molts ajuntaments que siguin, entre cometes, pobres. L'Ajuntament de Salt no és un ajuntament molt ric d'ingressos. No tenim un polígon industrial que estigui rotllant la mar de bé que doni molts ingressos, per tant, no estem parlant d'un ajuntament que tingui molts quartos, com el de Salt, molts altres. Llavors, les transferències corrents, la idea seria aquesta. La Generalitat, la Diputació, l'Estat ens aporta uns ingressos econòmics que ens han d'ajudar a poder desenvolupar els projectes que tenim en mente. Capítol 5, ingressos patrimonials, és a dir, i ho hem ficat aquí, per exemple, un exemple, l'arrendament de l'EDAM. Aquí, en aquest edifici, aquí sobre, a l'escola l'EDAM, llavors ells paguen, fan una aportació al consistori, a l'Ajuntament, aquestes rendes de propietat o de patrimoni, diguem-ne, realitzades en règim de dret privat sense que es tracti d'operacions de capital o financeres. Tenim uns espais, els podem cedir i en aquesta empresa o en aquesta entitat o en qui se cedeixi aporten un ingrés, per posar un exemple. I llavors tenim unes transferències de capital, que en diuen que seria el que pertany al capítol 7. Són recursos rebuts per altres administracions sense contrapartida per finançar operacions de capital. Per exemple, et ve de la Diputació o de la Generalitat una partida X per fer una acció. Hem ficat l'exemple del clavegueram que s'ha d'arreglar, ho veurem en el pressupost, el clavegueram que s'ha d'arreglar del carrer de la Processó, doncs hi ha una partida pressupostària que ve de la Diputació i ve per això. No podem després gastar-nos-la en una altra cosa. Aquesta ve per dur a terme aquesta acció. Ai. Bé, bàsicament, alternarem una mica per exemplificar què és cada una d'aquestes partides que ha anat explicant l'Eva, amb el que es tradueix en els pressupostos reals de l'Ajuntament de Salt. Hem fet una mica de gràfica que s'expliquen els últims 3 pressupostos presentats, el 2010, el 2011 i el d'aquest any, el 2012, en el qual es poden veure una mica les variacions que hi han pogut haver de cada una d'aquestes partides d'ingressos. Per exemple, parlàvem d'impostos directes, que són tots principalment l'IBI, que és el que tots coneixem molt millor. Aquest any es puja, es veu una diferència i representarà per aquest any el 37% dels ingressos que tindrem. Hem de tenir en compte aquí que aquesta puja té dos vessants. Una, que és la puja del 3,5% que es va aprovar el mes de novembre passat a les ordenances, que les ordenances fiscals és un document que recull tots els preus de taxes, impostos, etc., que regiran l'any següent. Doncs es van presentar el mes de novembre, nosaltres vam estar negociant amb l'equip de govern uns petits canvis. Hi havia previstos una puja general de, em sembla que era un 5 i pico % en tots el que eren pressupostos i taxes, impostos i taxes, i nosaltres, com hem fet sempre, el que creiem és que s'ha de pujar a nivell de l'IPC anual. L'IPC anual aquest any em sembla que estava al voltant del 3 i es va aconseguir que amb l'equip de govern es va aprovar que se pugessin un 3,5%.
Què vol dir? Que l'IBI que pujàvem nosaltres era un 3,5%, però ara, aquest any, el mes de gener, a través de l'estat espanyol, que precisament en campanya electoral havia dit que baixarien impostos o que no els tocarien mai, el primer que fa és pujar els impostos que afecten a altres institucions com és, per exemple, els ajuntaments. Va fer pujar un 10% obligatòriament a tots els ajuntaments. Vol dir que a Salt estem pujant aquesta part d'aquí d'un 3,5% que pujàvem, més un 10, és un 13,5% de l'IBI, que és l'impost principal de recaptació en l'Ajuntament. Per tant, aquí hi ha aquesta previsió, tot i que nosaltres plantegem alguna proposta de canvi en aquest ple que ve. Després veiem els impostos indirectes que són molt minsos. Principalment són molt minsos perquè aquests últims anys és època de crisi. A partir del 2007-2008, sobretot, això és l'ICIO, que ha parlat d'ella, és l'impost de construccions, per entendre's, de nova construcció. Què passa? Aquest era, als anys 2005-2006, el principal impost de recaptació d'un ajuntament, del nostre i de molts altres. I com dèiem, que un pressupost es marquen unes línies de política, precisament es van fer una sèrie de previsions quan va començar la crisi que no corresponien amb la realitat. Aquests impostos van baixar en picat mentre les previsions continuaven a l'alça. Tenint en compte que encara l'últim any, que era aquest, el 2011, crec que s'havien pressupostat uns 475.000 euros de l'ICIOs, veníem de 2 i 3 milions d'euros d'ICIOs, vull dir que la davallada és brutal. Per tant, s'havien pressupostat 475 i em sembla que al final s'han ingressat 150. Aquest any, ja veient la complicació que hi ha, que es reactivi l'economia i el sector de la construcció, ja s'han previst només 175.000 euros, que segurament ja costarà també d'assumir-los. Per tant, veiem que suposa un 0,7% dels ingressos aquest any. Després les taxes tenen un petit increment, com veiem normalment es va assumint aquests increments anuals, que és el que nosaltres considerem lògic, és a dir, no farem polítiques populistes de dir no, nosaltres baixarem impostos perquè la gent ens voti, perquè la gent es deu pensar, o els polítics es deuen pensar que la gent no rumia. No, nosaltres el que diguem és que, a veure, si volem fer coses, si volem mantenir l'estat de benestar que tenim, si volem ampliar-lo, si volem reforçar certes coses, no ens podem descapitalitzar, no podem quedar-nos sense ingressos. Per tant, nosaltres creiem que hem d'anar pujant el cost de la vida. El que passa és que segurament el cost de la vida és una altra entelèquia d'aquestes que potser hauríem de discutir algun dia, perquè no puja els sous al mateix ritme que puja el petroli, que és el que segurament sempre fa pujar l'IPC. Però bé, per entendre'ns, són uns valors establerts que nosaltres creiem que hem de seguir-los, perquè si comencem a rebaixar impostos i a congelar, etc., el que passa és que cada vegada tenim menys capacitat per fer coses. Per tant, això seria una pujada lògica. Després tenim les transferències corrents, que, com ha dit l'Eva, és la participació de diferents entitats, com pot ser l'estat espanyol, la Diputació, la Generalitat, etc., per certs projectes, que amb les retallades segurament també hi ha una previsió que les coses rebaixin. Els ingressos patrimonials normalment no han estat gaire importants, no tenim un poble de gran patrimoni cedit o llogat a altres empreses. I les transferències de capital són aquells projectes concrets, com per exemple d'inversió, com per exemple seria la rehabilitació del Cabargant, per exemple, o de les voreres d'un carrer, que tornem a veure que això depèn d'altres institucions, tornen a baixar amb força. Per tant, amb aquests dos capítols de transferències corrents i de transferències de capital entenem i veiem com
afecta els impostos que tots paguem, encara que es recaptin en algun altre lloc, en la vida diària nostra. Perquè aquí hi ha tot de projectes, hi ha tot d'inversions que són per la població. Per tant, si no arriben, si els diners que nosaltres enviem no arriben com haurien d'arribar, doncs ens passa tots aquests efectes. I l'últim és els passius financers, que és fantàstic, perquè segurament és dels aspectes que ens han portat on estem a dia d'avui. Hi va haver una època que tothom lligava els gossos amb llonganisses i cada vegada hi havia projectes més megalòmans, tothom volia sortir a la premsa per haver inaugurat la instal·lació més gran possible i a dia d'avui tots coneixeu aeroports que no hi passeja ningú, estacions de l'AVE o línies de l'AVE que hi pugen 4 persones, això molt a l'engròs, però també coneixem biblioteques que no s'han pogut obrir, piscines que no es poden mantenir perquè no tenim diners per personal, és a dir, instal·lacions que segurament la població no els ha pogut, o la població, vull dir el consistori, no els ha podia assumir com s'ha pensat. I com es va fer tot això? Doncs incrementant tot el que era la part financera, és a dir, hipotecant-se amb crèdits, a més, últimament el que es va fer és allargar crèdits, aplaçar crèdits que es tenien demanats perquè no es podien assumir les quotes i el que ens trobem és que ens trobem aquests crèdits, més tots els que tenim, més els recàrrecs per fer aquests aplaçaments, és a dir, ens hem passat amb tot això. I nosaltres creiem que la reducció del deute és de les coses que ens hem de posar una mica més en sèrio. La reducció del deute aquesta no és política, és estructural, és a dir, l'Estat no deixa hipotecar-se, per tant, veieu que de color blau a l'última columna no n'hi ha cap. No és perquè nosaltres hàgim decidit, no és perquè no se'ns permet. Si algun consistori s'ho hagués plantejat abans, segurament en aquell apartat les columnes haguessin estat sempre una mica més baixes i s'haguessin mantingut una mica més estables. Per tant, aquesta és una mica la visió d'aquesta aportació d'ingressos d'aquest any als pressupostos. I ara seguirem per les despeses. Despeses. Bé, quan entrem ara ja tenim els calés a dintre l'Ajuntament, anem a gastar el que tenim. A l'hora de fer aquestes despeses és on es plasma més la política municipal, és a dir, amb allò en què jo em gastaré els calés és allà on tu reflecteixes en què creus i en què no creus, una mica. Llavors, les despeses es poden classificar de dues maneres. Potser igual hi ha hagut gent que ha sentit a parlar de tipus de despeses orgàniques o econòmiques i a vegades això despista una mica. Jo personalment reconec que arrel d'aquests últims mesos també he hagut de posar-m'hi com una mica per entendre aquest tipus de classificacions. Dues classificacions bàsiques. Una orgànica. Diguem-ne, jo ho traduiria com si fos una despesa per títols que tu decideixes ajuntar conceptes amb un títol que els empara. Per exemple, hem ficat exemples de diferents classificacions orgàniques que es recullen en el pressupost de l'Ajuntament de Salt. Cada una d'aquestes va amb un número, amb un codi, cada despesa que generarà aquest capítol, aquesta fracció orgànica, tindrà un altre codi i llavors és tot un joc de buscar per fer-ne el control de va com ve, perquè tens tota una sèrie de codis que tu pots saber d'on ve l'ingrés i com es va gastant. En aquesta classificació orgànica, per exemple, un capítol és l'alcaldia, tots els gastos que es puguin provocar a l'alcaldia, el pla pilot de Salt 1790, el de gent gran, el d'ensenyament, el medi ambient, promoció econòmica, són diferents títols a despeses que tu englobes en una mateixa categoria, per entendre'ns. Aquesta escala d'Ajuntament, això, l'orgànica, se la classifica ell. I segurament que veuríem la classificació orgànica d'altres pressupostos d'aquest propi consistori que possiblement canviarien els títols. D'acord? En canvi, la classificació econòmica és més normativa. Per nassos. Al capítol 1 estem parlant de despeses de personal. Totes les persones
que treballen a l'Ajuntament de Salt han de cobrar. Per tant, hi ha tota una gran partida que són les despeses de personal, les retribucions que fem als treballadors i treballadores de l'Ajuntament. Un capítol 2 de despeses corrents. Hem de pagar llum, aigua, gas, telèfon, fotocòpies, manteniment de vehicles, si tu vols, el que sigui. Però necessitem aquesta despesa corrent perquè l'Ajuntament funcioni. I això ho engloba el capítol 2. En un capítol 3 tenim les despeses financeres. Hem de pagar els interessos de tots aquests crèdits que comentàvem. D'aquells crèdits que vam ingressar, ara hem de pagar. I això, tots els que hem tingut hipoteques i crèdits sabem que funciona així. Ingresses calés i de cop i volta els has d'anar pagant, els has d'anar tornant. I te'n deixen 4 i en tornes 15. Doncs aquí passa exactament el mateix. I el capítol 4, doncs, transferències corrents, nosaltres paguem a entitats i serveis perquè ens ofereixen un servei, per exemple el Consorci de Benestar Social. Nosaltres paguem aquesta despesa, d'acord? Llavors, això, aquests 4 primers capítols, és el que n'anomenaríem capítol ordinari. Tant si volem com si no volem, com aquell qui diu, hem de passar per aquí. Perquè tu els treballadors els has de pagar, tu la llum l'has de pagar, tu has de pagar els interessos, ho sento, vam contreure aquest deute amb les entitats financeres i els hem de tornar, i hi ha entitats i serveis que ens ofereixen serveis, i nosaltres hem de pagar aquests serveis que estem oferint. DIPSalut, el que sigui, tots aquests serveis que ens estan oferint altres entitats. Les escombraries, la recollida de salut, tots aquests serveis s'han de pagar. Això és el que entenem per despesa ordinària. L'altre és, si te'n queden, una mica, la despesa d'inversió, en diríem. Un cop he pagat tot el que tinc, tot el que per nassos necessito per funcionar, què me queda? I cap on t'ho porto? Cap a on m'ho gasto? Capítol 6, inversions reals, serien despeses que seran ja permanents, formaran part del nostre Ajuntament. Mobiliari, si hem de comprar, si decidim que als parcs infantils hi hem de posar-hi mobiliari, si volem comprar algun cotxe més de la policia, si volem el que sigui, que llavors tu quedaràs. Serien les inversions reals, aquest tipus de despeses permanents. I l'altre torna a ser els passius financers, hem d'amortitzar el deute. Tenim un deute contret, l'hem de pagar. Ai, no. Doncs tornem a fer una mica la mateixa versió de la teoria de les despeses aplicada en els pressupostos d'aquest Ajuntament. Aquí ens trobem que amb una classificació jo l'he ordenat al revés, és a dir, aquesta és la segona classificació que ha fet l'EVA, que és la classificació econòmica en el qual s'agrupa per conceptes i s'agrupa tot el personal, sigui de l'àrea que sigui, en un sol capítol, s'agrupen les despeses corrents en un sol capítol, independentment de si és d'aquí la biblioteca o és del pavelló d'esports, i